Bueno, bona nit. Moltes vegades se parla d'un dia com avui, no? Del 25 d'abril. Moltes vegades parlem de la batalla d'Almansa, però a vegades no som conscients ni de lo que va passar, ni per què va passar, ni lo que va ocurrir realment, i les conseqüències, sobretot, de lo que va passar. Entonces, aprofitant de que l'any passat era el 300 aniversari de la batalla d'Almansa, van fer una conferència en la qual intentaven compaginar un poquet el que va ser les repercussions que va tindre la batalla d'Almansa en el que avui està succeint. I entonces, sense més preàmbuls, per a no fer-lo molt llarg, si us pareix, anem a començar, perquè com tots són de casa, no se necessita més presentacions. Sí que m'agradaria començar en una frase, en unes paraules, de Miquel Adler Noguerol, perquè són molt concrets i nos situa molt bé en el que va ser la conferència. Perdonar, però com no hi ha micro, vaig intentar suplir-lo en veu alta. Dia, valencià, detén el teu pas, apaga el teu somriure i dirigís la teua mirada cap al sud-oest de la nostra pàtria. Atollant lluny, molt lluny, fora ja de les nostres fronteres, la planura, erma i dura com el cor cruel, de les terres d'Almansa, aquells camps on un 25 d'abril la nostra València perdia la llibertat, vençuda per la força al servici de la injustícia i de Castella. Això són les paraules de Miquel Adler, que vaig fer, que la van dir l'altre dia, i lo va dir el 25 d'abril de 1942, és a dir, en plena època franquista, que tenia molt de significat en aquell moment global. Anem a començar sobre els fets històrics del que era la batalla. La mort de Carles II, l'1 de novembre de 1700, situava la monarquia espanyola en una encrucijada per falta de descendència. De les tres candidatures existents, la de José Fernando de Baviera, nieto de la emperatriz Margarita, filla de Felipe IV, era la que polaritzava més adeptes. La inesperada mort del príncep en 1699 polaritzà la disputa entre Felip de Borbó, d'Anjou, i l'arxduque Carlos II. Els dos pretenen la corona per ser també descendents dels infants d'Aragó. Ahí veureu com sorgeix la dinastia i per què rama venen les conseqüències. És que no tinc la... El testament de Carles II designava hereu a Felipe Borbó, va ser finalment el resultat de l'habilitat diplomàtica de Lluís XIV. Per què? Perquè acabava per a sempre la sagnia humana i econòmica que havia provocat les llargues guerres en França, en aquest moment existents. I una altra contundent, l'amenaça de fer valdre els seus drets borbònics en tots els recursos militars que disposava. En contra de l'arxduque Carles s'esgrimia, segons ell, Carles II, raons d'estat. Per què? Per la distància entre Viena i Madrid, el que limitava la capacitat de resposta a una eventual entrada de tropes franceses, i bé, els plans elaborats per les principals potències europees, Anglaterra, les Províncies Unides i la pròpia França, de procedir al repartiment de la monarquia hispana. Com reaccionen els súbdits de Carles II? Castella, per exemple, havia suportat en gran part i durant 2 segles el pes dels Habsburgo. Per tant, veia en bons ulls l'entronització de la Casa de Borbó com a remei infal·lible per acabar amb l'adversari i lliurar-se de la sobrecarga fiscal. La corona d'Aragó, encara que també suportava els gastos de la guerra en França, feren per valdre el següent. El por a una dinastia de clara tendència absolutista i centralitzadora poguera afectar el sistema pactista. I bé, se deseava preservar su tradicional sistema de govern que limitava l'ús de les potestats règies i les subordinava a les lleis emanades per les Corts. Els recerts de la Corona d'Aragó no eren gratuïts
ja que després del Tratat dels Pirineus de 1659, per el que s'entregava els territoris de Rosselló, la Sardenya, Villespit i el conflicte a França, s'havien suprimit les lleis que limitaven la sobirania real. Les institucions tradicionals havien sigut substituïdes, menys òrgans de govern controlats pel rei, i s'havia introduït un nou sistema fiscal, i la llengua francesa es promocionava. És dir, en contra de la Casa de Borbó existien sistemes polítics antagònics, francofòbia, que obedia a l'ofensiva militarista de Lluís XIV, i els interessos econòmics que repercutien en el mercat de teixits i matèries primes. Els estaments valencians, i això n'hi ha que dir-ho clar, havien denunciat en diverses ocasions durant el regnat de Carles II la política dels comerciants francesos que, como sanguijuelas, chupan la sangre de estas repúblicas, dejándolas sin fuerzas ni aliento. Per altra part, la corona d'Aragó també es qüestionava el testament de Carles II per designar l'hereu tenint en compte el precedent de Casp, on foren dels jutges compromissaris de cada un dels territoris que el van elegir el sucedor de Martí el Vell. Per aquellar els recels de Carles II, va incloure en el seu testament una clàusula en la que establia que se diera possessió al nou rei, dient, procediendo el juramento que debe hacer de observar las leyes, fueros y costumbres de dichos mis reinos y señorías. Es decir, una cláusula en la cual tenía que establir, que tenía que acatar todos esos costumbres. Lluís XIV, per atrapar, també va voler contrarrestar l'argument en contra del seu net, aconsellant-lo que visitase lo més pronto posible els reinos de la corona de Aragó per a hacer ver a pueblos inquietos por naturaleza y celosos de sus privilegios que no deseáis suprimir. Es decir, que ya era consciente de los rumores que me había sobre la corona de Aragó, que no anaven a aceptarlo, y diría, en el momento que entres de rey, intenta ganar per tots els puestos, Miguel, que vas a respetar sus costumbres y fueros de todos ellos. Está bien. Per a l'emperador Leopold I, el testament alterava l'ordre internacional i desposseïa de patrimoni familiar i del seu principal aliat. És dir, dos reis, Lluís XIV i Leopold I, que la missió de dos famílies reals que en tal de governar involucraren a tota una nació en un conflicte internacional. L'objectiu de Lluís XIV era sembrar l'imperi francès a costa d'Espanya i de Leopold I repartir-se junt als seus aliats l'imperi espanyol debilitant el poderiu francès també a costa d'Espanya. Això va fer que les potències involucrades defengueren els seus interessos. I se troben els partidaris de Felip V, que són els borbònics, sobretot el tema Castella, França i Baviera, i partidaris de l'arxiduque Carles, que són els austriacistes, bàsicament la corona d'Aragó, el Sacro Imperi Romà-Germà, els alemanys, anglesos, portuguesos i províncies unides, Holanda, Dinamarca, etc.